vesprada va ser el toc manual de campanes i a Albaida hi hagué festa plena. Avui és este ofici, el de ganxer, i esta manera ancestral que tenen de baixar la fusta pel riu, la que acaba de ser declarada Patrimoni de la Humanitat. Antella és el municipi de la Ribera Alta que està de celebració. La Mairada d'Antella formava part d'una candidatura internacional. 6 països europeus que practiquen este descens pels rius fa 10 anys que treballen per aconseguir la fita i avui ha arribat el dia. Ja són Patrimoni de la Humanitat. Seguint aquesta sessió matutina de la UNESCO a Rabat, està Sofia Català. Sí, el comitè acaba de deliberar i la Mairà, el descens fluvial de troncs de la mà dels ganxers, ja és patrimoni cultural i material de la humanitat. Ha estat una candidatura conjunta multinacional presentada per l'Associació Internacional de Raiers i Ganxers, que està formada per associacions d'Alemanya, Àustria, Polònia, Letònia, Txèquia i l'estat espanyol. La tasca dels maeros és fonamental precisament per preservar els ecosistemes fluvials i els boscos, i a la comunitat valenciana està molt arrelada a la localitat d'Antella. La Mairà és precisament la segona pràctica cultural present a la nostra terra que es converteix enguany en patrimoni cultural i material de la humanitat. Això després de l'èxit del toc manual de campanes arrelat a Albaida, que també forma part ja d'este llistat de la UNESCO. Hi ha 1.000 quilòmetres de Rabat a Antella, han voltejat les campanes, han fet ban i no ha faltat la traca i els abraços entre els maeros per a celebrar l'entrada en el selecte llistat de patrimonis de la humanitat. Avui és un dia d'emocions molt fortes, molt tremendes, i el poble realment està content. Jo crec que li donarà renom i, clar, encara serem més coneguts del que som. I fer-ho encara més gran. Anem a intentar cada vegada fer-ho més bé, fer-ho més fort, amb més ganes, amb més gent i amb més troncs. Quasi havia passat a l'oblit, quasi en el poble no sabien ni per què es diuen els maeros. En 10 anys hem aconseguit que aquest patrimoni, i el que ha dit la secretària de la UNESCO, una cosa que reviscole, que estiga viva i que a partir d'ara perdurarà per a totes les generacions. Atenció a la iniciativa